Ens acompanya l'Anna Arquer, que és portaveu de la Comissió Internacional de Ciutadans Europeus, l'ICEC. Bona tarda, bon vespre i gràcies per venir al programa. Bon vespre, moltes gràcies, Igor, per convidar-me. Encantada d'estar aquí escrivint la independència. Perfecte. Doncs escolta, això de l'ICEC no lliga massa amb Comissió Internacional, estan com les sigles canviades, deu ser que això és en anglès, no? Sí, és International Commission of European Citizens, que és ICEC en anglès. I què és exactament l'ICEC? Quan neix i per què i quins objectius té? L'ICEC és una plataforma que engloba, a part dels catalans, el moviment social escocès i el moviment social flamenc. L'escocès està representat per la Scottish Independence Convention, que és l'associació més popular per la independència d'Escòcia i que estan dins de la Yes Campaign, la campanya oficial pel referèndum que el govern ha convocat sobre la independència d'Escòcia, i a Flandes la B-B, que és l'associació més gran, més estructurada i més popular a Flandes, també per la independència de Flandes. Llavors, és una plataforma que, de fet, el que neix de nou és el nom, no pas el grup. L'equip internacional és un equip que ja treballàvem des del 2009, jo com a responsable de la Comissió Internacional de tot el procés de les consultes fins al 2011, fins que vam acabar Barcelona Decideix, que vam tenir més de 200 observadors internacionals. Vam estar treballant molt el tema de les relacions no només amb actors polítics, sinó moviments socials i acadèmics, també premsa, i d'això en va resultar un equip molt dinàmic, que ha resultat ser molt positiu, perquè ens ha donat l'oportunitat de conèixer el dia a dia què és el que passa en altres territoris, en aquests processos que estem tots duent a terme d'autodeterminació, sense el filtre o les interpretacions, diguéssim així, dels mitjans de comunicació, o potser dels partits polítics, sinó de ciutadà a ciutadà, de moviment a moviment, saber exactament què és el que està passant i quina és la interpretació que fem els ciutadans de què és el que està passant a cadascun dels països. I això és molt positiu. Hi ha bones sinergies, llavors, amb això? Molt. De fet, quan va acabar Barcelona Decideix, per això vam continuar el network, perquè vam entendre que aprenèiem molt del que és el que estava passant en cada un dels països i com ho encaràvem. És curiós, per exemple, veure com en cada un dels processos sempre hi ha aquesta sensació de que és que a casa nostra no és del tot possible, és diferent que a Catalunya. Es veu més fàcil a altres llocs, a vegades. Sí, i més ara en Catalunya és una cosa que repeteixen molt, no és tant com a Catalunya. Dius, bueno, però és que abans del 2009, abans que comencéssim aquest punt d'inflexió que van ser les consultes, les enquestes no ens donaven pas una majoria. Gràcies a aquesta mobilització de les consultes sobre la independència, d'autodeterminació, vam aconseguir verbalitzar que sí volem la independència, després visualitzar-les amb aquestes manifestacions i per fer una cosa molt important, que és passar aquesta voluntat social, aquesta majoria social a la majoria parlamentària. I això, el 2009, potser tampoc nosaltres ho veiem tan possible. Ho veiem bastant difícil, sí. Escolta, hi ha una campanya que vau engegar ara fa uns mesos que es diu 1 milió de signatures per l'autodeterminació. Porteu ja uns mesos, més o menys quantes signatures porteu i exactament quin és l'objectiu o quin era l'objectiu d'aquesta campanya? Precisament perquè aquest equip, l'ICEC, sorgeix de les consultes, el que fa és que nosaltres tinguem molt clar el que és la teoria, o que està molt bé per plasmar en articles o en informes, però que en definitiva també tenim molt clara que l'important és l'acció i la pedagogia. Per tant, el que vam voler és, amb l'excusa o amb un projecte concret i específic com és recollir signatures, poder explicar a tota Europa, gràcies a la força que dona que sigui una plataforma internacional amb altres grups, no perquè tu diguis internacional, sinó perquè estàs amb altres grups internacionals, poder explicar què és el que està passant i per què Catalunya vol votar i què votarem aquest 9 de novembre en referèndum, amb el referèndum que farem. I això ha fet, bàsicament, ara estem per sobre de les 400.000 signatures. El més important sempre és el procés, som la gent de les consultes, per tant, sempre el més important és el procés, l'oportunitat que et dona per parlar, com en el nostre cas, amb molts actors a tota Europa, tant sigui amb reunions com amb actes, en entrevistes, en congressos. I el que sí que hem pogut copsar i veure és que l'enunciat de la pregunta, que és si estàs d'acord en que els pobles tenen el dret a l'autodeterminació, que Catalunya, per exemple, puguem, evidentment, votar aquest 9 de novembre, també el fet que vulguem que les institucions europees ho emmarquin formalment,
que no es quedi només amb els drets que les institucions polítiques europees signen els tractats internacionals per a tindre-ho emmarcat en la seva paret. Això no és suficient. Que ho concretin una mica més. Clar, que assumeixin la responsabilitat política d'allò que signen, perquè són institucions polítiques no culturals, i per tant, quan hi ha una majoria social, com és el cas de Catalunya, o en aquest cas Escòcia, en el cas de Catalunya, doncs que aquest dret, evidentment, s'exerceixi. I això hem pogut copsar que, increïblement, a Alemanya, a Finlàndia, etc., a tot arreu, amb gent que ha pogut parlar, estan totalment d'acord. Sí, de tota manera, el dret a l'autodeterminació, el Margallo i molts altres, diguéssim, de l'altra banda, diguéssim, els que no ens deixen fer la consulta, diuen que no tenim cap dret a l'autodeterminació, els catalans, que això és només de les colònies i que nosaltres no som una colònia. Clar, això no és cert, però tampoc podem esperar que els que no volen que fem un procés d'autodeterminació o que no podem esperar que el Margallo potser digui el contrari. Però no és cert perquè, de fet, el tema de les colònies va ser superat amb la resolució dels anys 70, amb la 2625, i després amb els tractats, per exemple, amb l'acte final de Helsinki, quan vam fer sobre la cooperació i seguretat al 75, ha quedat totalment superat i, de fet, deixa molt clar la ONU que és un dret dels pobles, poble amb P alta, nacions, pobles. Per tant, és una qüestió que nosaltres assumim que és així i ho fem efectiu, com estem fent ara aquí a Catalunya el 9 de novembre. Hi ha una idea que és important i amb aquesta campanya hem pogut constatar que la comparteixen molts actors europeus, i és que la dificultat de que milions de ciutadans europeus, com els catalans, tinguem que encarar dificultats, inclús amenaces, al fet d'exercir la democràcia i al fet de votar en referèndum el 9 de novembre, de fet no hem d'entendre que sigui un greuge només als catalans, sinó que és un greuge també al senyor alemany, també al senyor finlandès, etc., tota la ciutadania europea, tots els ciutadans, perquè és en territori europeu, de la mateixa Europa que ha guanyat el Premi Nobel de la Pau el 2012, que aquest dret vol ser vulnerat. El que passa és que després ens diuen allò que és una cosa interna, és una cosa interna i que no... Sí, bé, però és que d'entrada no és que sigui fals, això. O sigui, la bilateralitat existeix fins que una de les parts o el mateix afer no és reconegut per l'altra part. Llavors deixa de ser bilateral. Que és el que ens està passant. Que és el que ens està passant. I llavors la defensa de la democràcia com a valor i principi democràtic, com a valor fonamental i fundacional de la Unió Europea, juntament amb la de justícia, llibertat, pau, igualtat, és una defensa internacional, perquè és una defensa de drets internacionals. Per això que aquesta campanya de recollida de signatures a nivell europeu el que fa és subratllar la nostra condició de ciutadans europeus, i per això és un afer que ens inclou a tota la ciutadania europea. I és una cosa que fora ho veuen molt clar. Vèiem ara també unes imatges d'un cartell que deia alguna cosa del 30 de març. Hi ha una manifestació el 30 de març també a Brussel·les, i després també vèiem uns vídeos de suport també en aquestes recollides de signatures. Més de 40. Molt bé. Doncs què és aquesta manifestació? Quin objectiu també persegueix? Manifestació el dia 30 de març a Brussel·les, oi? Exacte. Hi ha una idea bàsica, amb la consciència que som tots ciutadans europeus i que a Escòcia hi haurà efectivament un referèndum al setembre del 2014. I és que nosaltres anem a interpel·lar les institucions europees, els actors polítics, i anem a fer un testimoni clar en la defensa de l'exercici del dret de l'autodeterminació, en la defensa de l'exercici de la democràcia, no a demanar el dret, que ja el tenim, sinó el seu exercici, i en contra qualsevol oposició o amenaça al seu exercici. A comunicar que nosaltres no farem ni un pas enrere, perquè som nació, ens sabem nació i coneixem els nostres drets col·lectius. Per tant, el que anem a fer és a reforçar d'una manera clara a nivell europeu la nostra defensa de que celebrarem el referèndum el 9 de novembre sobre la independència de Catalunya, senzillament perquè som una majoria social, som una majoria parlamentària i es tracta, com diu l'eslògan, it's about democracy, es tracta de democràcia. En aquesta manifestació hi van només catalans, hi van d'alguna manera de tota Europa o de tots aquests països que em comentaves abans també. Hi pot anar tothom que vulgui, agafant un avió, un autocar o amb el seu cotxe o com puguin el dia 30 de març, però en moto. Però vosaltres també poseu més facilitats o el tema logístic també l'intenteu vehicular una miqueta també a través de l'ISEC o
o de la pàgina web, o no sé ben bé com. Sí, és cert. De fet, és una manifestació, com bé dius, que no només hi van els catalans, encara que el que defensem és el nostre dret a poder votar, també d'estats constituïts, ciutadania europea, demòcrates que defensen els valors d'Europa, els valors democràtics. Per anar-hi, com bé dius, tothom pot anar-hi com vol. El que passa que nosaltres sí que hem volgut fer aquí un esforç molt gran en possibilitar al màxim que tots nosaltres hi puguem ser-hi i que no sigui per una qüestió de costos, etcètera, que algú es quedi a casa. Per tant, hem facilitat allotjament, centenars de famílies flamenques, que es diu ràpid, però evidentment s'evidencia una logística que dona sentit a que sigui una plataforma internacional. Han obert les seves llars gràcies a la credibilitat que tenim de tants anys de feina i acolliran a centenars de catalans que han optat per tenir allotjament gratuït en llars flamenques, però a part nosaltres també la setmana que ve publicarem en la website, que és la de 30M 2014, que és la data, 30M 2014, BRU, de Brussel·les, BRU.cat, i aquí pots reservar el teu allotjament gratuït en llar flamenca. També hi haurà la informació sobre l'hotel, Hotel Econòmics, que s'han aconseguit per centenars de catalans també a la capital de Brussel·les, i a part tot el que és el tema d'autocars. Hem facilitat que la gent que no vulgui anar amb avió perquè vol anar en grup i amb tots els amics dormint el divendres de viatge cap a Brussel·les, organitzem autocars des de diferents punts del Principat i també des del País Valencià per a poder anar junts en comboi amb aquesta defensa del nostre referèndum a Brussel·les. Perfecte. Aquest referèndum aquí, si com a afer intern ho tenim difícil, perquè des del govern espanyol les últimes notícies que teníem, malgrat que ja les coneixíem, és que el Margallo diu que una consulta serà absolutament impossible i que com a molt haurem de fer una declaració unilateral. La Soraya Sáez de Santamaría deia que el diàleg no és possible tampoc per aquesta qüestió. Llavors, podem confiar en Europa que ens tregui aquestes castanyes del foc de que internament no som capaços de que el govern espanyol ens permeti fer aquesta consulta? Bé, per començar, jo matitzaria el verb. Jo no soc partidària mai de dir que el govern espanyol ens permetrà o ens deixarà o no. En el nostre entendre, l'estat espanyol el que fa és oposar-se, que és molt diferent que deixar-te o no, perquè el verb deixar t'implica. Ells s'oposen, d'acord? Nosaltres, evidentment, i el Margallo, amb això també demostra que també ho sap, sabem que la via és la del referèndum. El món, que moltes vegades... Bueno, el món. A vegades parlem del món i de la comunitat internacional com si fos una porta on vas a trucar i està comunitat internacional. Evidentment, aquí estem parlant de molts nivells i és molt ample, com podem imaginar. Però els actors polítics amb els que hem parlat el 2010, per exemple, amb la ONU, Nova York, etc., tenen molt clar que Catalunya és un poble. Això ningú ho discuteix. Bueno, n'hi ha que t'ho discutiran, però és igual. Això és obvi per la nostra història, els nostres tractats signats, etc. Per tant, i a part els catalans ja fem per explicar al món que som una nació amb llibres, webs, pel·lícules, de tot. Però realment això no és l'important. Sí que ho és que siguem nació, però no tant que el món sàpigui explicar que som una nació. El que és important és alhora, quan arriba l'hora, a l'hora de la veritat, demostrar que som nosaltres que ens creiem que som una nació i actuar com una nació. I això significa deixar de pensar en clau autonòmica. I això significa que quan l'estat espanyol diu que s'oposa, dir-li, d'acord, doncs aquest és el teu problema i ja ho justificaràs tu això a la comunitat internacional. Perquè nosaltres tenim molt clar qui som i els nostres drets. I portar-ho a terme. I farem la consulta. I fer el referèndum. Sí o sí, no? Sí o sí. Referèndum, consulta, sí o sí el 9 de novembre. L'única manera que entendrem que haurem de buscar una altra manera seria, que tampoc penso que passarà, seria si el 9 de novembre, quan estem disposats amb totes les urnes perquè tots nosaltres anem a votar sí o no a la independència, que l'estat espanyol ordeni traure físicament les urnes. Evidentment, si ens treuen les urnes no hi haurà manera de votar, llavors s'haurà de veure. Però això, sincerament, i amb converses que també hem tingut a nivell internacional, veiem molt difícil que passi. L'estat espanyol juga més amb l'avantatge del que sempre ha jugat i a vegades els catalans ens hem acabat de creure i assumir, que és que en saben molt del joc dels farols. Ells diuen no i si tu ho assumeixes, és el teu problema. Nosaltres estem en un moment en què la societat
li diem als nostres polítics també que ni un pas enrere, que no estem fent res d'extraordinari, sinó que el que estem fent és posant les urnes... I no anem de farol. Nosaltres no anem de farol aquesta vegada. Mai. Els catalans no anem de farol. Per acabar, un comentari ja breu per acabar també. M'interessa molt aquesta idea que torna a sortir ara, aquest discurs de la por, ara ha crescut una mica exponencialment amb la idea aquesta del Margallo, que com que l'única opció seria una declaració unilateral, això complicaria molt les coses, ens cauria el cel a sobre als catalans si ens intentem independitzar d'aquesta manera. Escoltàvem també ahir que amb el tema del Regne Unit també hi ha una campanya bastant virulenta amb el tema de que quedaran fora també, potser de la lliure, d'Europa, de tot, els hi fan també una mica d'escarafalls amb tot això perquè s'espantin una mica. Res, ens queden 2 minutets només. Com ho veus? Creus que aquesta campanya de la por pot arrelar aquí o ens la traurem de sobre? No, és cert, Escòcia, per això també la manifestació de Brussel·les, el que fan és dir no acceptem amenaces perquè estem exercint la democràcia. A veure, hi ha un principi que és el de la neutralitat. El que no es pot fer és anar amenaçant des de la Unió Europea, etcètera, dient que ens anirem fora perquè seria entès com que per exercir la democràcia la Unió Europea et castiga. Això cauria pel seu propi pes i és surrealista i no passarà. A efectes importants, que és el que ens interessa a la gent, a nosaltres, és entendre que sigui quin sigui el procés tècnic per a fer que els papers, un cop hagin guanyat el sí al referèndum, que els papers oficials posi estat català, independent, siguin els passos tècnics per fer-ho, el que és evident és que a la pràctica, que és el que interessa, els ciutadans no quedaran mai castigats o fora del que és la normal pràctica actual. Ja es faran les empares necessàries per a que, mentrestant es fan els tràmits, els catalans no notem els 7,5 milions de catalans... No quedem a la intempèrie, no? Exacte, això no passarà. És important entendre, per això és tan important fer el referèndum i no una DUI d'entrada. O sigui, l'important és fer el referèndum perquè guanyant el sí el que fas és evidenciar una determinació d'una societat que vol ser estat per a llavors, amb l'empara internacional, perquè amb un referèndum oficial has tingut observadors internacionals, tot, etcètera, legitimitat democràtica 100%. Per a poder fer tots els tràmits d'una justícia catalana, el control del mar, etcètera, per quan has de fer la declaració d'independència, depèn de la nostra habilitat negociadora al cap d'unes setmanes o al cap d'uns mesos, aquesta compleix amb un principi internacional que és el principi d'efectivitat. O sigui que el dia següent siguem independents i no sigui una proclama. Però per això necessitem evidenciar aquesta majoria que sí ho vol i fer els tràmits abans de fer la declaració d'independència. I per això és tan fonamental i per això votarem en referèndum. Perfecte, doncs Anna Arquer, moltíssimes gràcies per visitar el plató del programa. Que vagi molt bé aquesta manifestació. Espero que ens hi trobem allà el 30 de març a Brussel·les. 30 de març a Brussel·les, la web 30 de març 2014, bru.cat.